família, molt bona nit a tothom. Avui és divendres i el que siguem poquets val la pena. Ja no és com abans, llavors hi ha que aprofitar aquests petits moments que estem en comitè i en petita família per disfrutar del moment. Família, moltíssimes gràcies per haver vingut, aunque siguem poquets, i anem a liar-la. Aquestes butxaques, som-hi, festa, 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 família! Vamos! Vamos!